Continuem i ho fem així amb més protagonistes. A 4:15, en aquest cas, és Miquel Atsuara, de l'Associació d'Aturats de Vila-real, d'Adavi, que ha vingut a estar així amb nosaltres una estoneta. Ja teníem ganes, jo ja tenia ganes particularment de que vinguera per a que ens conti una miqueta per això, com veu la situació. Conta'ns una miqueta, si et sembla bé, Miquel, com va néixer Adavi, per a situar a la gent de la província. Bé, Adavi naix un poc per la inquietud d'uns pocs que es van quedar l'any 2011, en plena crisi, es van quedar sense feina en molts eres i demés, i van creure que hi havia una necessitat d'associar-nos per intentar aconseguir millores socials, millores laborals, el que fos. I aquestes persones perquè ens trobem que per qüestió d'edat, per qüestió d'altres coses, no ens agarraven, no trobàvem treball. Però vam pensar que sí que podíem organitzar-nos i ajudar a altra gent a trobar treball i de passo, evidentment, nosaltres els primers, no? Clar, sí. Entonces vam muntar l'associació, per això vam ser 5 locos en aquell moment, vam muntar l'associació, avui en dia som 400 i pico associats, i va ser en l'any 2013, perquè abans de muntar-la cada un vam estar peleant per trobar feina, organitzar-nos, algú s'ha de fer autònom, en fi, i fins que el 2013 vam decidir muntar-la. L'any 2014 vam començar a fer ja activitats, donar-nos a conèixer, anar per les empreses, a dir que estàvem nosaltres, que si algú necessitava alguna cosa, no podíem, no en plan d'una empresa de treball temporal, perquè ni ho som, ni volíem ser-ho, ni podem, però sí intentant conscienciar a l'empresariat que hi havia una associació i que ahí estàvem per el que volguera, si necessitava gent, el teníem classificat per professions, per especialitats, o sigui que si volia alguna cosa, que hi estàvem, vam començar a manejar-nos. I l'any vam veure que vam analitzar quin era els perfils dels associats, i en un principi n'hi havia de tota mena, no? És que és el que anava a dir jo, Miquel, n'hi ha molta gent que quan parla d'atur o de gent aturada sempre parla de gent molt jove, de gent que acaba d'estudiar o que estan en plenitud de fer el seu primer treball, però això no és així tampoc, vull dir, n'hi ha molta gent que ja li pilla més dels 40, més dels 50 i que ahir després per a què t'agafen tela, no? Sí. Vull dir, ahir és on ve un... La cosa és complicada, de fet, com te dia, vam fer una anàlisi del perfil de l'aturat i vam veure que hi havia gent molt sobrant en el seu currículum, però n'hi havia gent que estava molt, entre cometes, molt verda també en el seu currículum, no? I vam apostar per formar a la gent, concreta, i formar-la en unes coses molt concretes després de fer aquest anàlisi, perquè n'hi ha una llei que és de l'any 95, a la que ningú li feia massa cas, que és la llei de riscos laborals. Entonces molta gent se trobava que havien fet un curs de soldador, havien fet un curs de fresador, de torner, i anaven als tallers a demanar feina i dient, tens el curs de seguretat de 8 hores, el de 20 hores, i aquells, no sé el que m'estàs dient, jo de pres a soldar m'han ensenyat, però... Entonces vam veure que primer vam tindre que buscar totes aquestes carències que n'hi havia, no? I al final vam decidir formar a la gent, ajudar-los a que se formaren, millor dit, en una temàtica concreta, que era la llei de riscos laborals, perquè n'hi ha que treballar per a guanyar-se la vida, no per a perdre-la, i tots els dies sentim, n'hi ha gent que treballa en alçades sense posar-se arnesos, tot un seguit de coses que avui en dia, per sort, la gent està més conscienciada. Però jo recorde veure com, o anar fora d'Espanya i veure com es treballava en Europa,
tots en els seus xalecos antireflectants, en els seus cascos a l'obra, per exemple, anar pel carrer i veure que pensava, mare meva, això no ho tenim allà, vull dir, estem encara molt arrere, ara sembla que estem ja, la gent s'està ficant en consciència de que la seva vida també val diners, no? No, és el que més val, és que és el que més val. Sí, sí, sí. Perquè si no la tens, per què vols? Entonces, com te dia, vas començar a buscar-nos un poc la vida i vam estar parlant en Globalis, vam estar parlant una sèrie de... Fins que al final vam trobar una empresa d'ací de Vila-real. Sí. Es pot dir el nom. Es pot dir, i tant, clar que sí. Gesistra. Sí, a més home, Manuel. Manuel. Sí, és ben conegut. Un altre dia el portarem a ell. Ell i jo ja hem fet algun... Este comentari ja l'hem tingut així alguna volta. Molt bé, doncs l'haurem de fer, haurem de fer-lo vindre. I vam parlar amb ell, escolta, estem notant aquesta carència i tal, i Manolo se va brindar a lo que farà falta, i de fet en això estem. Des de fa... Este és el tercer any que fem la formació, tots els anys passen 100 i pico persones per als cursos que organitzem. Les estadístiques que segons ens contesten, perquè a final d'any enviem un correu electrònic perquè ens contesten si han trobat feina, si la feina ha sigut gràcies al curs... Clar, per vosaltres també saber si esteu anant cap a on toca, no? I tots els anys aproximadament un 18% ens contesta, que no vol dir que sigui en la totalitat, però un 18% dels que ens contesten els han passat per els cursos ens han dit que trobem feina. Bé, d'acord, és algo que està bé. Això està molt bé. I ara, en les vostres estadístiques que manegeu internes, esteu veient que n'hi ha un repunt? És a dir, esteu veient que està alçant un poc la mà, la crisi? Com ho esteu... N'hi ha un repunt perquè a més és simptomàtic. Nosaltres tenim un termòmetre que és simptomàtic, que és la inscripció als cursos i la no presentació als cursos. Expliqui. Sí. Hi ha gent que s'apunta, escolta, vull fer el curs d'operador de carretilles elevadores. Per exemple. Escolta, tal dia és que veuràs a trobar feina. No passa res perquè n'hi ha llista d'espera i es pot completar el curs, no? I es completa sempre el curs, sempre se completen, però te dones compte que l'altre dia vam fer un curs de retroexcavadores, d'operadors de retroexcavadores, que n'hi ha 19 inscrits, i al final dels 19, que el curs sempre són 14-15, dels 19, ens va vindre just a trobar... O sigui, se van presentar 12, perquè els altres van cridar, no, és que troba feina, o bé perquè la ceràmica està repuntant, perquè estem en l'època de la taronja que es comença... És a dir, sí que realment en estiu tens el tema del turisme... Però hosteleria no hi un poc? Entonces tenim, i és el termòmetre, és a dir, molta gent s'inscriu i després sempre n'hi ha algú, no veuràs, avui m'acaben de dir 2 que no vindran al curs que comencem d'ací 2 setmanes de plataformes elevadores, perquè han trobat feina. D'ací a Nadal, els han dit, en hostaleria, d'ací a Nadal, doncs mira, la gent, si són 3 mesos, evidentment, té que anar a preferir això antes que fer el curs. I això és el nostre marcador. Evidentment, tens l'enquesta de població activa que així d'ara fa 4 dies i denota això. Quin és el problema després? Que evidentment tots se queixen i que en tota la raó que aquests treballs que queixen són precaris, són mal pagats... Els sous són molt baixets, això encara estem ahí, no? Això encara estem ahí. I això jo crec que tardarà en alçar-se, inclús els mateixos empresaris, alguns ja estan dient que és qüestió de pujar la qualitat, no? I el sou, però bueno, això jo crec que tardarà un poc. Això més a poc, no? El tema, per exemple, del currículum que havies fet referència abans, és veritat que n'hi ha molta gent que mai en la vida ha fet un currículum, que mai ha hagut de... i que això també imagina que són problemes. No sé si l'idioma també és un problema, si us va més gent estrangera també... Bàsicament. Bàsicament gent estrangera. L'idioma encara és un repte per a ells? Bàsicament, és a dir, nosaltres tenim dins del que és l'associació n'hi ha una persona que es dedica concretament a orientar, que a més tots els anys enguany l'han fet, és un cursillo de com omplir un currículum, com presentar una entrevista de treball, tot això ho fem. A part de tot això, després veig gent, escolta, mira, que a veure si me podíeu ajudar a omplir el currículum, perquè tal, i la majoria que no són tots, però la gran majoria encara són gent, entre cometes, estrangera, no? Sobretot són marroquís
L'idioma, de vegades, és que clar, ahir encara és més difícil el tema, no? Sobretot són marroquís i d'altres països africans, però bàsicament són això. Ara, n'hi ha espanyols que venen també, evidentment, en certa edat, que tenen la formació que tenien... Al seu país, clar. No, espanyols que van començar a treballar molt joves, que no tenen una formació, diguem, bàsica per a poder omplir el currículum, o no tenen un ordenador perquè no se'l poden permetre, entonces venen els escaneges, es rellenes el currículum, es fiques la foto, porta d'un pen i el fiquem des del pen i després quan vulguis s'actualitza i tot això, conforme vas tenint cursos, això és una cosa que també llavors també la fem. Que està molt bé perquè també tirar una maneta, sobretot el que tens al costat, de vegades, no sé, sempre és allò que diem molt així, de dir mai saps quan has de necessitar l'altre i l'altre mai sap quan t'ha de necessitar a tu, no? Hem de començar així, hem de començar un poc ahir, no? Amics i coneguts estan a l'infern, diuen, no? Per exemple, però sí que és veritat que hem de fer xarxa entre tots amb iniciatives ciutadanes com aquesta associació. Com tenim apenas uns minutets, jo crec que sí que podem aprofitar la càmera per a que pugues, Miquel, fer una crida a tota la gent que es troba en la situació de l'atur, que pugui trobar-vos, on vos pot trobar, com vos pot trobar. A Davi, Villarreal, jo crec que és coneguda, però no obstant, l'associació la tenim en els salons de la Caixa Rural, de la Fundació Caixa Rural, en la 5ª planta. Tenim un conveni en la Fundació per a tindre allí les oficines. Estem, ara en aquests moments només estem 2 dies a la setmana, no n'hi ha activitat, estem dimecres i dijous de 10 a 12, i després tenen un correu electrònic que és el aturats.de.vilareal sense guió @gmail.com, i després està el telèfon que és el 658 417 730. El tornem a repetir, si et sembla, Miquel. 658 417 730, diem en castellà 658 417 730. Este és el telèfon de l'associació i ens poden, per qualsevol consulta, qualsevol dubte que tinguin a nivell de... I tenim un grup de Facebook, hi ha un grup en el que se publiquen contínuament ofertes de treball. Nosaltres estem en contacte també, n'hi ha que dir-ho, amb l'Associació de Parais de Castelló. Que es mouen moltíssim també. Sí, les coses són diferents. Ells van a nivell, és un grup que extrauen ofertes de treball de la red i les volquen, i entonces, nosaltres les rebotem o directament les passem. Perquè n'hi ha més difusió, això està molt bé. Sí, nosaltres estem en contacte amb ells, de fet tenim uns estatuts enllestits per a fer la federació, teníem de la federació provincial, un de Onda, de la Vall i tal, però és una cosa que està encara ahí. Quan estiga ja vindreu a contar-nos-ho. I bé, és a dir, que nosaltres contínuament sempre el CERVEF de Villarreal volca totes les ofertes que n'hi ha també en el grup de Facebook, i sempre que n'hi ha un curs, n'hi ha un calendari de cursos, el que sigui, totes les notícies les fiquem ahí. Està molt bé. Miquel Atzuara, moltes gràcies per acompanyar-nos. Quan tingueu aquesta federació llesta, posarem més cadires i veniu i ens ho conteu. Gràcies a vosaltres per difondre un poc més l'associació i intentar que la gent pugui entrar altra volta en el mercat laboral. Tant de bo, perquè n'hi ha gent molt bona per ahir que li fa falta, i a més a la societat ens faria falta que s'incorporarem, perquè hi ha gent molt bona per ahir. Nosaltres tornem de seguida amb més protagonistes ací a 4 quarts. I continuem i ho fem amb una entrevista que jo ja tenia ganes de fer, precisament perquè tenim ací a TV4 una de les eminències de la ràdio, almenys ben conegudíssim, i nosaltres, els que vam començar en el món radiofònic, Juan Soler era per a nosaltres algú a qui mirar. Juan Soler, què tal, com estem? Doncs molt bé, i tu? Doncs molt bé també, així, compartint els 4 quarts. Sí que m'agradaria, perquè van ser els companys de Cadena Cope precisament qui li van fer el reconeixement en l'auditori a tota la seva trajectòria, però jo sí que m'agradaria que els explicara un poquet als telespectadors com va començar, com van ser aquests anys dedicats a la ràdio, perquè ha sigut quasi la vida, dedicar-se a la ràdio. Bueno, sense quasi, vull dir que la ràdio
primer en una trajectòria professional i com que tu la coneixes bé, la ràdio d'entre tots els mitjans de comunicació que he tingut oportunitat de tastar, no? Un poc, sí. Bé, a mi la ràdio me pareix el mig que és més càlid, més amable, en el que te trobes sense tindre ningú al que parlar-li i en realitat li parles a tots, que no tens una resposta immediata des del punt de vista d'allò físic, però que saps que algú està a l'altre costat, algú està que t'espera. I bueno, sí, la ràdio és molt i molt addictiva. A més, vostè està també relacionat amb la ràdio, però a nivells de les escales jeràrquiques més elevades, vull dir, tant així com després a Balears, com després a la Comunitat Valenciana. Jo no sé com... Imagina que quan va començar a dedicar-se al món de la ràdio no pensava que arribaria tan alt. No, la idea no és aquella, vull dir, d'entre totes aquest tipus de qüestions en les que tu ara al·ludixes en la trajectòria professional que jo he tingut, però també t'he de dir que això no és la major alegria que jo hagi pogut tindre, sinó que és el dia a dia de la ràdio, el dia a dia i també aquelles coses que han sigut un poc més extraordinàries, però des de la vocació de servici a la societat en la que vivim, cada dia la ràdio està aprofitant la seva facilitat d'arribar a qualsevol lloc, vull dir, la tele necessita que té... Molta més gent, que això és una cosa que m'ha de pres des de la ràdio un poc ara, la meva experiència, però fa falta moltíssima més gent. Sí, sí. A la tele. A la tele. Sí, però la simplicitud de la ràdio, aquella que saps que n'hi ha una persona que t'està escoltant perquè està tal vegada malalta, aquella ama de casa que mentre prepara les seues coses té la ràdio posar, ve escoltant o facilitant-li una música, contant-li aquelles coses que estan passant al nostre abast, i dona igual on siga, pot ser a casa, pot ser al camp, pot ser en qualsevol lloc i en qualsevol moment. I això és la grandíssima... Sí, una de les virtuts que té, no? Virtuts que té la ràdio, que en arribar a la tele van pensar que la ràdio s'acabaria, però no, en arribar a internet la ràdio se tenia que tornar a morir i tampoc... També ho diuen, Juan, també ho dia, si em permet afegir, que també ho diuen de la premsa escrita. I encara ens agrada la premsa escrita. La premsa escrita, el que passa amb la premsa escrita és que està canviant i més que canviarà. Vull dir que la premsa escrita tindrà que anar reduint a poc el que és la notícia per dedicar-se en una major medida a lo que és l'opinió, la reflexió, el fet, l'anàlisi de les coses, perquè la notícia la dona a internet a una velocitat que la premsa escrita no pot arribar. És de veres. A mi sí que m'agradaria que ens contara alguna anècdota. Sé que n'hi haurà tantes que no sé ni si podrem en aquest xicotet d'espai que tenim, però tindrà tantes anècdotes, hi ha tanta gent que haurà dit em sento orgullós d'estar així perquè he conegut a aquesta persona que admire. Això segur que ha passat. Mira, jo te'n podria contar, efectivament, moltes, però te'n vaig a contar només una. Només una. Ens quedem amb aquesta. Mira, hi ha un moment en... La carretera nacional 340, que va de Cádiz fins a la frontera a França, a Vila-real, el creuava per dins sencer. Sí, i tant, i tant. Bé, en aquella època el que va passar era que
el trànsit que passava per dins de la ciutat se va cobrar nada menys que 86 morts d'uns altres tants villarrealencs. Gent que creuava i passava... La creuava tota la ciutat sencera. Les autoritats locals, les autoritats provincials de l'època havien demanat treure la Nacional 340 fora, però no hi havia manera de resoldre. Fins que un dia, a la ràdio Popular, ens vam pensar que ja n'hi havia prou de tots aquells morts i vam cridar a la ciutadania a una assemblea, és a dir, a sortir al carrer. Vam omplir aquell tram de carretera de la Nacional 340 ple de gent protestant. Vam parar el tràfic fins a Sagunt, perquè te facis una idea d'allò com va ser. Va arribar la policia, la gent va mantindre la seva situació a la carretera, els van empentar de mala manera, tal com la policia sol fer aquell tipus de coses, però així i tot, el paró del trànsit va durar hores i hores i hores. Molt bé, aquella va ser una acció que hi ha que abonar en l'haver de Ràdio Popular. Doncs bé, en acabar-se aquella cosa tan terrible que la gent va sortir tot al carrer, en pocs mesos la carretera la van treure de dins del poble. Això sí que és una cosa que es veu amb orgull, no? És a dir, cada vegada que passe per la carretera vostè dirà, gràcies a que van fer alguna coseta, no? Que van morir 86 persones, eh? És que era un ja n'hi ha prou, no? No és una broma. I això ho va fer la ràdio. I a quina personatge, a quina persona està orgullós o ha quedat orgullós de que la seva ràdio poguera entrevistar? Ui, tantíssimes, no? No sé, jo ara no sé, no era... No sé què te diria, perquè al llarg d'aquest tipus de coses, bueno, ha hagut alguna conversació en algun personatge important des de gent de la política que ha tingut uns llocs de molta responsabilitat, fins al fet d'aquella gent que tenia que veure en l'espectacle, que tenia que veure en la cultura, que tenia que veure en les arts. Que passaven per Vila-real, no? Sí, que han passat per ací, que han passat per Vila-real, han passat per Castelló i en altres indrets, com pot ser el que dies abans tu del meu temps de director regional de Balears, de director regional després a València, i totes aquelles coses m'han permès trobar-me en gent que m'ha aportat personalment molt, companys periodistes que han estat mestres, per una altra banda, gent insistisc en allò de la cultura, que de pront te descobrís mons als que tu no havies tingut abast, situacions molt i molt difícils també hem tingut que resoldre en una època en la que, perquè clar, tu pensa que la gent que sou molt joves, de fet, se suposa que creu que tota la vida ha estat igual com està ara este país, en el que teniu llibertats, en el que teniu la capacitat d'anar on vulgueu i fer-ho de la manera que vos doni la gana a tots. Bueno, doncs tot això... Tirar la vista enrere costa, eh? Tirar la vista enrere, i en aquella gent en el que jo tenia la possibilitat d'intentar guanyar espais de llibertat a través d'aquell mitjà de comunicació. Tot allò va estar la confirmació d'haver triat una professió que realment té un poder extraordinari per xuplar-te per una banda i omplir-te per una altra. Sí, bueno, sí que m'agradaria tancar fent una xicoteta crida, animant un poc als joves, perquè jo veig molts joves que de vegades encara ve algú, ai, tu vas fer periodisme, te vas dedicar, tal, però és que ara no n'hi ha feina, és que ara no... Com podríem fer per a que la gent s'animara
a continuar aquesta professió, com dius, aquesta vocació, perquè al final s'acaba convertint en una vocació. Què els podríem dir, Juan? Vostè que has estat sempre influent. No, que els podríem dir és, mira, està tot inventat, no? Està tot inventat, allò de dir, mira, si vols ser papa, fica-t'ho al cap. Això és el que diuen, no? Bé, jo el que li demanaria a la gent jove seria voluntat, no rendir-se mai. I després una altra cosa importantíssima que seria el fet de preparar-se, i preparar-se cada dia com si aquell dia fora l'últim davant un examen que tingueren que fer-li. Bé, estar preparat i estar preparat cada dia, treballar i no rendir-se, sobretot no rendir-se. I a més valorar el bonic que té la professió, que al final és anar buscant la veritat des de diferents punts de vista, perquè això és una cosa que... Mira, sí, la veritat, això que acabes de dir és absolutament transcendental. Mira, jo te diria una cosa que no és meua, però que jo he intentat portar a terme i respecte de la veritat. Riudegat Tagore, que és un filòsof índio, va dir una cosa fantàstica. Va dir, a veure, tu verdad no, la verdad, y ven conmigo a buscarla, la tuya, guárdatela. Vull dir, o volia dir, o jo almenys vaig entendre això. De lo que es tracta és, davant de qualsevol notícia, davant de qualsevol valoració, però sobretot davant qualsevol informació, el que toca és ser honrat. Vull dir, no se trata tant de donar la teua opinió respecte del que siga, sinó d'intentar buscar i confirmar quin ha sigut el fet, com ha sigut el fet. Moltíssimes gràcies. Jo sé que era un espaiet molt xicotet, perquè això per a fer un homenatge només tenim un quart també, així sempre tenim un quart. Bé. Però per a mi era important fer aquesta entrevista, tindre-la així sentadet també a 4 quarts, perquè ara he de confessar-los que ens veiem cada dia, per així fora, per els estudis, però bueno, tenir-lo així per a fer l'entrevista per a mi sempre... I com que parlem de la ràdio, jo, que he tingut la sort de fer periodisme a la ràdio, fer periodisme a la tele i fer periodisme al diari, que encara ho estic fent, tot i això, la ràdio és un pam més important que els altres, un pamet només. Nosaltres que ens ha agradat molt la ràdio, la veritat és que sí. Moltíssimes gràcies, Juan Soler, per acompanyar-nos. Ja han vist vostès que avui teníem convidats de primera fila. Moltíssimes gràcies i tornarem a 4 quarts la propera setmana. 4 protagonistes.